Anem a explicar com gestionar el calendari associat al nostre compte de Gmail. Per accedir, tot el que hem de fer és cercar entre les aplicacions i triar Calendar. Tot i que vam canviar ja la interfície a anglès del nostre compte de correu, veiem que en entrar al calendari continua estant en la llengua que teníem abans. Per modificar-lo, el que hem de fer és entrar a la configuració i de pas modificarem altres aspectes relatius a l'aparença general del calendari. Comencem canviant la llengua, posarem l'anglès i el format de la data també podem canviar-lo. Ens interessa mantindre en principi el que nosaltres utilitzem normalment, no l'anglosaxó, és a dir, primer el dia, després el mes, finalment l'any. Format de l'hora, també podem triar entre 12 i 24. Si la setmana comença en dilluns, és important perquè moltes vegades podria canviar-se la configuració regional, a nosaltres ens interessa mantindre aquesta. Una altra cosa important és saber si volem que es mostri el cap de setmana o que només siguin els dies feiners, els que apareguin al calendari de dilluns a divendres. La vista predeterminada, això és molt personal, a mi m'agrada molt veure la del mes directament, 4 setmanes, i quan ja el tenim el que podem fer és desar i ja el tenim. Actualitzem la pàgina i podem veure que ja ens apareix tot en anglès. Veiem ara com podem crear el nostre propi calendari. Per això el que farem serà anar a la configuració i aquí, a la pestanya de Calendars, anem a crear un nou calendari. Anem a dir-li, per exemple, reunions. Aquí podem afegir una petita descripció o on tindrà lloc, fins i tot si esdevé en un altre país, canviar la configuració de país, de zona horària, etc. Després parlarem del tema de compartir més endavant que tenim aquí sota, però de moment el que farem serà crear-lo i per trobar-lo aquí tenim els nostres calendaris, s'està carregant la pàgina i aquí ens apareix directament ara el de reunions. De moment no apareix res, el calendari està buit perquè encara no hem inserit cap esdeveniment, així que anem a començar. Posem per exemple que el proper dilluns tenim una reunió de l'equip directiu. És molt important tindre seleccionat el calendari apropiat perquè tenim uns quants, però volem que l'esdeveniment s'afegeixi al de reunions. Es pot simplificar aquest tràmit si el tenim encès i els altres calendaris els tenim trets. Però podem seleccionar-lo també des d'aquí. Fixem-nos per no afegir l'esdeveniment al calendari que no li pertoca. Li donem a crear i ja tenim l'esdeveniment per tot el dia. El que passa és que el més normal serà que la reunió no s'allargui durant 24 hores. Aleshores podem ser més concrets. Podem seleccionar i esborrar-lo i ara anem a afegir-lo d'una altra manera. Podem dir que a les 10 en punt tenim la reunió de l'equip directiu. Li donem a crear i ja ens apareix l'hora. Anem a veure aquí des d'editar que en principi se li ha assignat una hora de durada, perquè si recordem, abans a la configuració del calendari havíem dit que anàvem a assignar 60 minuts com a durada predeterminada per als esdeveniments, però potser trigarà una miqueta menys en solucionar-se el tema, aleshores podem canviar-la des d'aquí o podem modificar-la de manera manual. Posem que és de 10 a 11 i quart. Aquí podríem tornar a canviar-la i dir que és un esdeveniment per tot el dia, però no és el cas. El que podem fer també és afegir més coses, com on tindrà lloc, descripcions, canviar colors, etc. Però és especialment útil l'opció de repetir l'esdeveniment. Anem a clicar per veure com funciona, seleccionem i pot succeir que aquesta reunió de l'equip directiu esdevingui cada setmana. Podria ser cada mes o cada any, n'hi ha diverses opcions, però posem, per exemple, que es repeteix cada setmana, els dilluns, podem també dir que, per exemple, és els dijous, i es repeteix, comença el dilluns que hem seleccionat i que acaba el dia, per exemple, a final d'any.
el dia 31 de desembre. Li donem a fet, li donem a desar i com veiem automàticament se'ns afegeix aquesta reunió al llarg de tots els mesos que queden fins a final d'any, a les dates que nosaltres havíem triat, és a dir, tots els dilluns i tots els dijous. Si després volem esborrar alguna, que potser no es convingui, diguem que aquest dia, per exemple, és festiu, i el volem esborrar, li donem a delete i ens dirà si volem esborrar només aquesta, perquè aquest dia no es celebrarà, o totes les que venen a partir d'ara endavant, o totes fins i tot les que ja van passar, les que ja han succeït. Anem a dir que, per exemple, només aquesta i només la del dia 8 s'esborrarà. No cal dir que, per suposat, podem afegir esdeveniments que durin més d'un dia. Podem, per exemple, dir que aquest dia començarà una formació i li donem a editar que s'allargarà durant un parell de dies. Li donem a desar, podem deixar-lo com a tot el dia, podríem precisar-lo si volem, anem a deixar-lo així, li donem a desar i tenim aquí la formació que s'estén per més de 24 hores. Una de les opcions més interessants que ens ofereix Calendar és la possibilitat de compartir els calendaris amb altres persones. És especialment útil perquè moltes vegades aquestes eines s'utilitzen per coordinar grups de persones. Com ho podem fer? Anem un cop més a la configuració, triem la pestanya de Calendars i al calendari amb el que ens agradaria compartir amb altres persones i triem l'opció de Share Edit Settings. Aquí el que farem serà afegir l'adreça de la persona amb qui m'agradaria compartir aquest calendari. En concret, el vaig a compartir a la meva companya Carme. Tinc aquí l'adreça i veig que puc donar-li permisos per a diverses coses. Per exemple, puc començar a donar-li permisos perquè pugui editar el calendari, és a dir, per a fer canvis i també per a administrar quines persones tenen o no tenen capacitat per a editar-lo. La segona opció és que li donaria permís només per editar-lo, és a dir, per afegir o treure esdeveniments. Tenim també l'opció d'habilitar-li perquè només pugui veure els esdeveniments que apareixen al calendari però sense possibilitat de fer canvis i, en últim lloc, puc habilitar-li perquè vegi si jo tinc alguna reunió o no, és a dir, si estic ocupat o no, però sense arribar a veure els detalls de què és exactament el que tinc o el que no. En aquesta ocasió, jo vaig a donar-li permís perquè pugui fer canvis, és a dir, perquè pugui afegir o treure esdeveniments. Li vaig a donar a desar i ara, a un altre navegador, tinc aquí el calendari de la meva companya Carme. Anem a actualitzar i aquí veiem que apareix el calendari de reunions que acabo de compartir amb ella. Com veiem, el pot veure, però anem a veure com també pot editar-lo. Per exemple, anem a dir que el dia 15 ella vol afegir una reunió al Departament d'Idiomes. Crea l'esdeveniment i si jo actualitzo el meu calendari, també m'apareix a mi l'afegit que ella acaba de fer. De la mateixa manera, si ella vol esborrar, per exemple, aquesta reunió, recordem que era una d'aquestes que es repeteix, volem esborrar només aquesta vegada, aquesta data concreta, desapareix només la del dia 23, si jo actualitzo el meu calendari, aquesta reunió ha desaparegut també. És a dir que estem treballant tots alhora sobre el mateix calendari i els canvis que un fa sobre el calendari es poden veure tots a la vegada.